el segon equip ens arriba a Monistrol a l'arribada. Un fort aplaudiment a aquesta lliga accidentada. Bueno, primeres declaracions. Bueno, Xavi. Primeres declaracions. Vale. A vosotros, tío, vaya cracks. Vaya cracks. Vaya cracks. Ya ves. Xavi, tío, ven pa' aquí. Dame un besito, tío. Al final ha sido final feliz. Ey, aquí, foto. La hora. Foto, la hora, con la hora. Xavi! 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 El dorsal 190. Allà, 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 allà! El quilòmetre, un equip format per esportistes del Club de Latins. Jordan! Del Vallès. Ara! Que saben que col·laborar aquest dia és una bona unió.